Hola P4, hola dofins, hola esquirols, hola cangurs i hola ànecs. Avui us proposo diverses activitats en aquest vídeo que parlarem de les matemàtiques. I dins de les matemàtiques de tots els números que hem treballat, la suma i la resta. Primer farem servir aquests papers que la nona ha agafat la meitat, uns d'un color i uns altres d'un altre color, amb aquest fil blanc al mig. Farem un cercle en el terra i posarem una cançó dels números per poder anar posant el número que sona al peu que toca. Després us he preparat aquests papers que dibuixarem 5 elements i haureu d'anar retallant segons el número que posi. I aquí treballarem la resta. I per últim, mireu, en aquesta caixa elaborarem la màquina de la suma. Aleshores, aquest és el material que necessitem i després ja us ensenyo com es fa. Vinga, una mica de ball amb números. Aquests peus preparats.
el Ton, suma i resta. Hi havia una vegada un nen que es deia Ton i a aquest Ton li agradaven molt els números, sumar i restar sobretot. Un dia, aprofitant que estava al camp, va decidir sumar i restar. Es va apropar a l'estanc i en allà a l'estanc va veure un peixet i va pensar: «Oi, pobret aquest peix, que sol que està! Què podria necessitar? Podria tenir un amic. Si jo li portés un amic, 1 més 1, quants seran? 2. Molt bé. Ara ja aquest peix té un amic». Ara que ja hem arreglat la història dels peixets, mira, allà dalt al cel hi ha 2 ocellets. De què deuen estar parlant? Sembla que s'estiguin despedint. Oh, sí, mira, està marxant el de color gris. Si de 2 ocellets que n'hi havia, el de color gris ha marxat, 2 menys 1, quants ocellets quedaran? 1 ocellet, molt bé. Mira, ara a l'estanc han sortit 3 granotes, 1, 2 i 3. Sembla que la mare estigui una mica preocupada. Sembla que estigui buscant algú. Oh, i està buscant a les seves 2 filletes més que li falten. A veure, si són 3 i li falten 2 filletes, 3 més 2, quantes granotes n'hi haurà? Molt bé, 5 granotes. 3 més 2, 5. M'encanta passejar pel camp. Mira, 4 neguets. Van tots en fila. Deuen estar seguint a la seva mare. Però n'hi ha un que s'ha perdut. 4 menys 1, quants quedaran? Molt bé, 3. De segur que el que falta ha anat a buscar el pare. Mira, allà hi ha 5 gatets. 1, 2, 3, 4 i 5. Aquests gatets són molt juganers i tenen ganes de jugar amb 2 gatets més. 5 més 2, quants gatets n'hi haurà en total? Superbé, 7 gatets. Quants gatets, mare meva? 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Oh, mira, aquestes tortugues sembla que estiguin ballant. El Joan Petit quan balla totes fent un cercle. Mira, n'hi ha 2 que ja no volen jugar més. Si n'hi ha 6 i 2 se'n van, quantes en quedaran? Molt bé, 4 tortugues. I ara, després d'haver treballat tant sumant i restant, aniré a descansar una miqueta. Adéu, amics, un petó ben fort. I ara una mica de restes. Vinga, som-hi! A veure, amb aquests papers que us he explicat abans per fer la resta, el que necessitem fer és 5 puntets en tots. 1, 2, 3, 4 i 5. Els podeu posar com vulgueu. Si voleu canviar de color també podeu. 1, 2, 3, 4 i 5. 1, 2, 3... Molt bé, i ara aquí escriviu un número de cada, el 1, el 2, el 3, el 4 i el 5. A veure, el número 1, si aquí tinc el número 1, quants puntets haig de treure si n'hi ha 5? Molt bé, 4. A veure, 1, 2, 3, 4. 4, fora. Ha quedat bé? Sí!
Vinga, ara el número 3. Si n'hi ha d'haver-hi 3, quants puntets haig de treure? Molt bé, 2. Doncs podem treure els 2 que vulguem. 2. 3, molt bé. Vinga, ara aquest, el 5. Si n'hi ha 5 i vull 5, quants n'haig de treure? Molt bé, aquí cap. I aquest, el 2. Quants n'haig de treure? Molt bé, 3. Mira, la nona traurà aquests d'aquí baix. 1, 2 i 3. Molt bé. I aquest últim, quants n'haig de treure? Només un. Súper. Doncs ja està. I amb aquests papers, les tisores i els retoladors hi han pogut restar. I ara toca sumes. Elaborem la màquina de la suma. Doncs ja està, ja tenim la màquina de la suma acabada. La nona ha posat en aquest costat el color vermell perquè aquí he preparat unes targes amb els números 3, 2 i 1 en les targes de color vermell i aquí he posat un color blau perquè a les targes de color blau he preparat aquests números, l'1, el 3 i el 2. I al mig també he posat el símbol de la suma. Aleshores, si jo aquí tinc el número 1, 1 en el vermell, més 2, 1 i 2, quan sumen en total? 1, 2, 3. Súper! 1 més 2, 3. Molt bé. Ara canviarem aquesta tarja, posem el 3 més 1. En el vermell hi posem 3, 1, 2, 3. I en el blau, 1. 3 més 1 sumen 1, 2, 3, 4. Súper! 4. 3 més 1, 4. Molt bé. I ja per acabar, aquí tinc el número 2 més el número 3. A veure quan sumen. 1, 2 i 3 en el blau. 1, 2 i 3. I tots sumen 1, 2, 3, 4, 5. 2 més 3, 5. Superbé! I ja per acabar, a buscar les 7 diferències. Adeu P4, cuideu-vos molt!